El nostre grup de recerca està interessat en estudiar la hipertensió pulmonar i les seves subformes. A dia d'avui, la hipertensió pulmonar afecta l'1% de la població, però hi ha formes rares molt greus com són la hipertensió arterial pulmonar i la hipertensió pulmonar tromboembòlica crònica. Aquestes malalties a dia d'avui no tenen curació. Tot i així, existeixen més de 10 fàrmacs per poder tractar aquestes formes, però cap d'elles és curativa. L'interès del nostre grup radica en estudiar els mecanismes fisiopatològics responsables del desenvolupament de la hipertensió pulmonar. Pensem que coneixent en profunditat els mecanismes que porten al desenvolupament de la hipertensió pulmonar, serem capaços d'identificar biomarcadors i també noves dianes terapèutiques. Tenim interès en identificar biomarcadors que ens permetin el seguiment de la malaltia i també en identificar potencials dianes terapèutiques per trobar nous fàrmacs per tractar la malaltia. A dia d'avui treballem amb mostres de pacients amb hipertensió pulmonar. D'aquí aïllem cèl·lules que ens permeten conèixer en profunditat els mecanismes responsables implicats en el desenvolupament de la malaltia. També treballem amb models animals per poder conèixer amb molta més profunditat els mecanismes causals d'aquesta malaltia. Aquest grup també participa en un registre nacional d'aquesta malaltia, que com dèiem és una malaltia rara, algunes de les seves formes, i aquest registre està vinculat també a un biobanc, aquí mateix a l'IDIBAMS, on tenim una correlació tant clínica com fisiopatològica amb les mostres de pacients amb hipertensió arterial pulmonar i amb hipertensió pulmonar tromboembòlica crònica. També col·laborem amb assajos clínics per buscar aquestes noves dianes terapèutiques ja en una fase més avançada del desenvolupament i també a nivell clínic participem en guies clíniques que ens permeten conèixer de prop el maneig d'aquests pacients.